A la política, si va a buscar assessors, ha anat a buscar més assessors a nivell de pedagogs, psicopedagogs i d'altres gent inclús que no tenen titulació, que s'han autoanomenat experts en educació, i s'ha tingut poc en compte la veu de docents bregats amb anys a l'aula. I quan dic bregats amb l'aula vol dir que han treballat en diferents centres, en diferents nivells educatius, en diferents perfils socioculturals d'alumnes, i que dominin bé la seva especialitat. Aquest tipus de docent és el que justament a vegades s'ha anomenat professaure, despectivament, per part d'alguns sectors de la pedagogia. Però, en canvi, el que estem defensant aquests professaures, si és que m'hi han d'incorporar a mi també, si volen, no? Simplement és buscar mètodes que siguin efectius perquè els alumnes aprenguin al màxim. No que es desenvolupin en emocions, no que se'ls doni la felicitat a l'aula directament, que és el que se'ns ha dit en alguns cursos de pedagogia, no que no memoritzin, no que utilitzin totes les pantalles possibles. Fixem-nos, tot això són els arbres d'aquesta gran construcció d'un sistema educatiu que està fent fallida i que les proves PISA ja fa anys que avisaven. A veure, el de creure una comissió, aquí entro en el camp de la hipòtesi, de la interpretació. I jo crec que és una cortina de fum. Deixo així, Per què? Perquè ja hi ha el Consell Superior d'Avaluació a Catalunya, que tenen totes les dades ells. Tenen totes les dades dels centres de Catalunya, els resultats que obtenen. Per tant, aquest Consell, amb alguns assessors més enganxats, hagués pogut resoldre el tema. Crear una comissió de 18 persones, home, està bé, però sembla allò que volen fer veure que fan perquè no els diguin que no han fet res. Això és la meva interpretació. Ull, vull dir, ho deixo aquí com a hipòtesi, perquè em falten dades. Però amb el Consell Superior d'Avaluació ja n'hi havia prou. Afegint alguns assessors més, diguem-ne, buscats i que siguin bons professionals de l'aula. Llavors, actualment, esperem a veure com funciona això d'aquestes 18 persones. Per tant, la meva hipòtesi pot ser, diguem-ne, equívoca i a veure què en surt. Ara, mirat el perfil de la majoria, veig que, diguem-ne, el predomini de docents que abans he explicat, els docents bregats en educació, amb centres diferents, amb anys d'experiència i amb perfils socioculturals molt diferents amb els seus alumnes, no predomina en la comissió. Predominen gent inclús vinculats amb la ideologia que ha creat aquest sistema educatiu. Alguns, Llavors, clar, jo no sé fins quin punt això resoldrà el problema. Si d'aquí a 3 anys les proves PISA segueixen dient el mateix, que estem estancats o que hem empitjorat, voldrà dir que aquesta comissió haurà estat, diguem-ne, el que he dit inicialment, una cortina de fum política.